Regla número 1 del bon rotllet a l'esport. L'esport és un joc. Regla número 2. Tothom té dret a jugar. Regla número 3. Lluitar sí, barallar-se no. Regla número 4. S'ha de saber perdre. Regla 5. S'ha de saber guanyar. Regla 6. Truc sí, trampes no. Regla número 7. L'esport és salut. Regla número 8. Saludar abans i després dels partits. Regla número 9. Som amics. No rivals. Regla 10. La millor tàctica sempre és passar-ho bé.